xiquets, xiquetes de la lluna, com esteu, bonics i boniques? Avui comença la primavera, així que jo m'he preparat un jardí tot florit i ple d'insectes. Voleu veure? Anem a cantar-li a la primavera. Mireu, la primavera diu així, diu pra, pre, pri, la primavera, pra, pre, pri, la primavera ja està ací. Pra, pre, pri, canten les aus, naixen les flors, pra, pre, pri, hi ha papallones al meu jardí. Entre flors i floretes i més plantetes també venen tots els insectes. N'hi ha de molt bonics i alguns d'empipadors, com aquesta abelleta. Ai, l'abella que ens pica, voleu que li cantem a l'abella? Diu zum, zum fa l'abella, zum, zum va volant, zum, zum, ai que em pica, pic, zum, zum m'ha picat, m'ha picat a la panxa i jo m'he enfadat. Ai, aquesta abelleta. Mireu, també tenim les marietes, que en tenim moltes. Quasi totes són vermelletes, com aquestes tan boniques. Mireu, al nostre amic se li ha posat una marieta a la cama. És molt i molt bonica, però en tenim una per aquí voladora que diu Marieta, vola, vola, tu que portes camisola, si m'ensenyes el camí del cel et donaré pa i mel. I ja per acabar anem a cantar-li a la primavera amb aquest ocellet que és l'oreneta i diu primavera, primavera, l'oreneta ja està ací, ja ha arribat la primavera i amb floretes al jardí. Ei, per tenir aquest jardí cada dia tan bonic, recordeu de regar. Aquests xiquets i xiquetes com reguen, diu les xiques guapes al dematí s'alcen i reguen i els xics guapos al dematí s'alcen i reguen al meu jardí. Xiquets i xiquetes, espero que la primavera també hagi arribat a casa vostra. Un petó. Ens quedem a casa.